I què vas a fer quan acabis robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Celebració del 8M a la Safor. Dispositiu especial de seguretat per a falles a Gandia. Com cada 8 de març, la protagonista és la dona. I des de la Safor també se sumen a la celebració d'este dia. A la capital de comarca, Gandia, alumnat de la ciutat ha omplit la plaça Major, un espai tenyit 8 de morat que ha acollit també la lectura del manifest conduït per Enna Gregòric i llegit per dos xiquetes membres del Consell de la Infància. I gràcies a totes les persones que han fet possible que avui estiguem ací, més de 500 alumnes de diverses escoles de la localitat, reivindicant i respirant per un mateix fi. En este dia retem homenatge a totes les dones que han lluitat, continuen lluitant pels seus drets, per la igualtat d'oportunitats i per una societat més justa i inclusiva. El 8 de març és una data destacada en el calendari internacional per a recordar que la societat ha de ser igualitària, equilibrada i ha de permetre arreplegar les demandades de la ciutadania. Acabat amb la bretxa de gènere que continua existint en alguns sectors laborals, tant en la qualitat dels llocs com en la representació de gènere. Continua promovent la labor que des del municipi es realitzen en matèria d'igualtat. Impulsar de manera eficaç el protagonista imprescindible de la dona en el món rural. Per cert, el manifest també s'ha pogut seguir amb llenguatge de signes i és que, tal com ha assegurat Maribel Codina, regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Gandia, la igualtat també està vinculada amb la inclusió social, un valor que es treballa sobretot a les escoles. Per això, des de la plaça Major també s'han entregat els premis del concurs de dibuix Vull viure en igualtat i del concurs de relats de la cursa de la dona, també el d'escaparats. Amb això s'ha desplegat la bandera del 8M. La programació a Gandia ha continuat amb el dinar solidari en commemoració del 8M des del Tossal. Com a cloenda dels actes, esta vesprada la xarxa feminista de la Safor ha convocat una manifestació pels carrers de la ciutat. Gandia, però també la resta de municipis de la Safor, han estat plens d'actes reivindicatius. En Oliva, a les 12 hores, s'ha llegit un manifest davant de l'Ajuntament, avui convertit en un escenari únic, ja que la façana s'ha decorat per l'Associació de Teixidores de Sant Roc. A Piles, la decoració ha estat diferent. La nova associació de dones ha convidat el poble a penjar davantals als balcons. Per la seva banda, Tavernes de la Valldigna, a les 10:30 hores, ha arrencat la tradicional cursa de la dona que enguany arriba a l'edició número 22 i que té un caràcter solidari. També a Xeraco se celebra esta cursa el pròxim diumenge. Estes i moltes més activitats organitzades arreu d'una comarca que avui celebra el Dia de la Dona. L'Ajuntament de Gandia celebra avui una junta local de seguretat per a coordinar amb totes les forces i cossos de seguretat el dispositiu especial de seguretat i trànsit per a les falles. Activitats que comptaran amb 939 serveis de la policia local per a les primeres falles d'interès turístic nacional. A partir del dia 16 de març ja comença l'activitat fallera, amb espectacles musicals. Els horaris s'aniran des de les 16 a les 22 hores en sessió vespertina i de 22 a 4:30 hores en sessió nocturna. A més, es va arribar a un acord amb les comissions, raó per la qual aquelles que facin ús de l'horari vespertí no podran fer-lo a la nit, així com que l'horari no serà tan extens i variarà en funció del fet que siguin laborals o festius. Pel que fa al parc de la festa, serà el lloc on se celebren les rebel·les i allí també s'instal·larà un punt violeta amb membres de la policia local que atendran qualsevol incidència.
i que té com a objectiu garantir el desenvolupament de tots els actes programats al llarg d'aquesta setmana. El que és l'inici de l'activitat fallera va ser molt, molt escalonada i està sent escalonada ja. Va començar des d'ahir amb l'ocupació d'alguns espais que no afecten al trànsit de vehicles. Avui també comença el que és el muntatge d'algunes infraestructures pròpies de les associacions falleres, com són els envelats, que no afecten a les vies principals, i després ja començarà a muntar-se a partir del dia 12 de març les infraestructures que sí que tindran afecció a algunes vies de circulació. El intendent de la policia local de Gandia, Salvador Morán, ha explicat que la cremada dels monuments fallers de la ciutat tornarà a realitzar-se per tandes. 11 falles a les 23 hores, altres 11 a les 12 de la nit i la guanyadora, que tindrà la crema a la 1 de la matinada. I el dia 18 tenim ja l'ofrena, que és un poc l'acte més emblemàtic de les nostres falles. Tanquem en la processó de Sant Josep i anem a la nit de la cremada. La nit de la cremada, aquest any, esperem recuperar el tema de tindre les testandes de cremada, que l'any passat per circumstàncies tècniques van tindre que modificar, però aquest any anem a recuperar a treballar les testandes de crema. La primera començarà a les 11 de la nit, la segona tanda es farà a les 12 de la nit i l'última en cremar-se serà la que obtinga el premi a la secció especial, que, com tots els anys, muntarem el dispositiu corresponent. Ahir els contaven el nou pla d'habitatge de Gandia, batejat amb la marca Avant Gandia, amb el qual es vol implementar un ampli paquet de mesures per a facilitar l'accés a l'habitatge a la ciutat. I avui es donen més detalls d'aquest assumpte, com l'anunci de l'adquisició de 5 nous habitatges per part de l'Ajuntament per a destinar-les a lloguer social, que se sumaran als 14 pisos que ja es van comprar l'any passat amb aquesta finalitat. Entre les mesures urbanístiques que s'impulsaran es troba l'inici de l'estudi per a dividir la ciutat en zones i permetre l'adequació del nombre de cotxeres en funció dels habitatges, a més de revisar els usos dels baixos comercials. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, explicava que el govern local proposarà un pacte de ciutat de l'habitatge. Es tracta de plantejar si té sentit continuar amb la mesura de caràcter genèric de la vinculació de vivenda a cotxera en tots els districtes de la ciutat o podem singularitzar la mesura en funció de les característiques de cadascun dels barris i també entenent la casuística de cadascun dels nostres districtes, evidentment no seria en els districtes on hi ha un teixit comercial fort, ni en zones on tenim un teixit comercial de barri fort, però en determinats aspectes podem plantejar-nos també la reversió de locals comercials de comerç en baixos destinats a habitatges. Sobre aquest tema s'ha pronunciat el grup municipal del Partit Popular que denuncia que aquest assumpte és un nou prieto anunci referit a la bateria de mesures per a facilitar l'accés a l'habitatge. Assenyala el portaveu del Partit Popular de Gandia, Guillermo Barber, que els ciutadans comencen a estar acostumats a grans rodes de premsa en les quals s'anuncien mesures que després queden abandonades en el fons del calaix de l'oblit i la gran majoria sense executar. Arriba la fase més complicada de la lliga regular per a l'Unispel Bàsquet Gandia. L'equip d'Alejandro Mesa s'enfrontarà este diumenge a partir de les 18:45 a l'Elx Maxi Weight. Els il·licitants ocupen en l'actualitat la tercera posició de la classificació del grup EB de la Lliga EVA. Amb 14 victòries i 4 derrotes, l'equip de la capital del Baix Vinalopó és una de les plantilles més potents del grup. Per això mateix, els gandians hauran d'anar molt en compte per a evitar sorpreses. Com ja recordava l'entrenador Alejandro Mesa el passat cap de setmana, després de guanyar-li al Carolinas. El pròxim fin de setmana visitar a Elche, un rival que aquí nos puso las cosas muy difíciles y que tendremos que hacer las cosas muy, muy bien para llevarnos la victoria y seguir en la pelea por ese primer puesto. Se espera un partido muy difícil, ya en la ida aquí en nuestra casa nos pusieron las cosas muy difíciles, entonces va a ser un partido muy importante para nosotros porque ahora nos vienen
los partidos, todos los equipos están arriba de la clasificación. En qualsevol cas, el Proinveni és favorit a la victòria, en primer lloc perquè en els 19 partits que s'han disputat fins al moment ha demostrat ser el millor equip de la categoria, perquè excepte en el partit contra el Benidorm, sempre que s'ha enfrontat a rivals directes, ha sabut respondre, com va demostrar, per exemple, contra l'Arxena, però no deixa de ser cert que precisament en el partit de la primera volta, l'Elx va ser dels equips que més oposició ha posat esta temporada en el pavelló Isma Cantó. Guanyar és l'únic que val per a continuar en primera posició de la Lliga i per a continuar il·lusionant-nos que enguany l'ascens sí que és possible. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.